i que acabarà dissabte amb una taula, sobre Europa, no? En què tindrem ocasió de reconèixer la tasca, és un timbre d'orgull pels socialistes, no? Reconèixer la tasca del nostre company Josep Borrell, a qui farem lliurament del Premi als Valors Europeus que li vam atorgar des de l'executiva del partit, no? Una tasca molt rellevant, com a màxim responsable de la diplomàcia europea, insisteixo que en l'entorn, en el marc, en el context d'aquesta convenció municipal online hi podrem reconèixer Josep Borrell dissabte. I que acabarem diumenge a la Farga de l'Hospitalet, no? Amb la presència del president del govern, es pot posar, diguem-ne, un final a aquesta setmana de feina que inaugurem avui.